Hola, nens i nenes de la comunitat de mitjans. Fa temps que no ens veiem, sóc la Carmen. Espero que esteu tots molt bé, sobretot ara que us han deixat sortir, o almenys una miqueta. Doncs ara explicaré una miqueta el que és la feina de plàstica d'aquesta setmana, d'acord? Llavors, aquesta feina es diu fem una ruleta. I ara explicarem què és el que s'ha de fer. Però primer ens preguntem què és una ruleta i per què serveix. Doncs una ruleta és un objecte que serveix per escollir alguna cosa a l'atzar, o sigui, gràcies a la sort, i no escollint-ho a dit. És com llançar un dau, però la ruleta sempre rodona i funciona fent-la donar voltes fins que es para sola. Us sonaran la ruleta sobretot per el que són els jocs de sort. Per exemple, aquesta és la ruleta de la fortuna de la tele, que l'empenyen per aquí, dona voltes i fins que es para. Llavors hi ha una fletxa que diu, ah, ha parat al número 100. Aquestes són les ruletes que s'utilitzen als casinos per jugar. Però la ruleta és un joc d'atzar. Hi ha molts jocs d'atzar. Per exemple, els daus que teniu aquí, és les cartes, per exemple, o el bingo, o això que són les tragaperres també, o la loteria. Sempre és un joc on és la sort la que decideix. Per exemple, ara us ensenyaré el que seria una ruleta, la ruleta de la vostra classe, per exemple. Anem a veure. Molt bé. Això seria, per exemple, la ruleta de la classe de primer. Tenen tots els noms de... Aquí no es veu ara, però ara la veureu. Tots els noms dels nens i nenes de la classe de primer. Llavors, diguem que necessitem fer grups de 4 a la classe per fer un treball, però que volem fer-ho per sort. Doncs fem aquesta ruleta. Llavors, diu clic to spin, per donar-li voltes. Doncs cliquem i a veure quina és la primera persona que surt. Quin és el primer nom? Doncs a veure on cau això. Ai, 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 ai. Raymond, molt bé. Bé, molt bé. Doncs ja tenim el Raymond, el primer del primer grup. Anem a treure el Raymond perquè ja estava i anem a donar-li una altra vegada. Clic per buscar una segona persona. A veure... Qui tocarà ara? A veure, a veure. I... Molt bé, el Diego. Molt bé, doncs aquest grup de 4 tenim el Raymond i el Diego. Anem a veure, traiem el Diego i a veure qui toca aquesta vegada. A veure. A veure, a veure, a veure qui caurà la sort. La sort cau... Ai, ha passat el... El Johan. Molt bé, el tercer nom seria el Johan. I a veure, la quarta persona que vindrà a aquest grup serà... A veure... Ahí la Selena, no? El Gurman. Vinga, el Gurman. Molt bé. Doncs aquest grup estaria format per aquestes quatre persones. D'acord? I després seguiríem. Aquesta ruleta la teníeu a un enllaç al PDF, si voleu jugar. Molt bé, anem a seguir amb l'explicació. D'acord, doncs com farem una ruleta, aquesta ruleta? Aquí us dono quatre exemples per escollir, que són molt facilets. Heu d'escollir un només d'aquests quatre, però no només podeu utilitzar aquests quatre. Si vosaltres us agrada un altre o podeu fer un altre que us agradi, el podeu fer, d'acord? Aquí teniu aquests quatre exemples de com es fan. Què necessitem per fer-lo? Pues, en principi, només goma d'enganxar, o sigui, pel pegament, els colors, les tisores. I després, paper i cartró o cartolina, una cartolina gruixuda. Primer, el que heu de fer sempre és primer fer el dibuix.
Ah, podíeu copiar o imprimir algun d'aquests dibuixos de ruletes que estan al PDF. El PDF us ha posat aquesta, per exemple, que és la del temps. Quin temps farà demà? Doncs però la ruleta et dirà, fa sol o plou. I aquesta altra és la ruleta de les emocions. Doncs anem a jugar a quines emocions haig de mostrar ara. Doncs, mira, trista, alegre, rient. O podeu fer la vostra, si us agrada més, podeu fer un dibuix com aquest, o podeu utilitzar, per exemple, un plat d'aquests de paper, o podeu fer-lo vosaltres, com vulgueu. Ok, després de dibuixar la ruleta, l'enganxeu en un tros de cartró i el retalleu al cartró, perquè quedi més resistent, perquè si ho fem només amb paper quedarà molt fluixet i no aguantarà res. Ho enganxeu en pegament i ja està. Ok, anem a veure aquestes quatre que hem vist aquí. La primera es diu ruleta amb una xinxeta i un clip, que hem vist és molt facileta. Doncs, després de fer el dibuix, fas un foradet al centre de la ruleta. Aquí un foradet petit amb un llapis o amb un clip o el que sigui. Després agafes una xinxeta i la passes pel foradet. Primer l'has de ficar per dintre del clip, has de posar per la part més petita del clip i després claves la xinxeta amb el clip al centre de la ruleta. Però vés amb compte de no clavar-lo totalment i que hi hagi un petit espai perquè el clip pugui donar voltes. Aquí hi hagi un petit espai perquè es pugui moure el clip. Molt bé. Un altre tipus és aquesta, que és la ruleta amb un llapis. Això és molt fàcil, probablement la manera més fàcil de fer una ruleta. El dibuix que ja tens, empenyes un llapis travessant el disc del lloc i després ho fas girar com si fos una baldufa. Li dones volta i on pum, caigui al costat de la taula, doncs aquesta serà l'escollida. Aquesta tercera es diu ruleta amb un spinner i segur que molts de vosaltres teniu spinner. Ara ja no està tan de moda com abans, però hi havia molts spinners. Si tens un per casa, doncs pots fer aquest. Simplement marca un dels tres braços de l'spinner amb un tros de paper o una pintura o una boleta de plastilina. Això has d'escollir un braç i marcar-lo d'alguna manera perquè serà la fletxa. Després, enganxes al centre de l'espíner amb una mica de cola, aquesta centre li poses cola o cel·lo, per exemple, i l'enganxes al centre, i amb això donarà voltes. Me l'he saltat massa ràpid. Això s'estarà quiet i llavors li donaràs aquí, donaràs voltes. D'acord. Doncs ara sí, saltem al següent, que és la ruleta reciclada, que és l'última i és la més complicada. Aquesta és per a aquells que voleu fer molta feina i complicada. Llavors, també pots fer una ruleta amb un tap d'una ampolla, d'aquestes de plàstic, un CD antic, un que no serveix de res, un escuradents o un palet i un tros de plàstic transparent o cartró, el que vulguis. Primer, enganxes el dibuix de la ruleta a una de les cares del CD, vale? D'aquesta manera, com aquí. Després fas un foradet al centre del tap, al centre, justament al centre del tap, perquè pugui passar a l'escuradents. I després enganxes el tap a l'altra cara del CD, a la que no està el dibuix, enganxes així el tap en una mica de cola, o si vols també amb un cel·lo. Després talles una tira en forma de fletxa d'un plàstic transparent i forada pel costat recte. Aquest recte d'aquí no foradis per la punta, sinó per aquí, perquè serà on posarem aquí el palet. Si no tens plàstic o i ho vols fer amb una mica de cartolina o una altra manera, també ho pots fer, no ha de ser de plàstic transparent, si vols. I finalment passes l'escuradents pel mig de tot i tal com ho teniu a la foto. És a dir, poses bé l'escuradents o el pal i l'enganxes. Abans de tot anirà el tap, després el CD, després el paper amb el dibuix,
i després la fletxa, i el palet treballarà tot, passarà per tot. D'acord? Aquesta és la més complicada, però bueno, jo crec que podeu fer-ho, d'acord? Endavant! Doncs vinga, ens veiem la setmana que ve. Adeu!